Per tant, la CUP Crida Constituent, davant de la proposta que fa l'altre dia el govern que posa sobre la taula. El govern posa sobre la taula una proposta de renda ciutadana garantida en aplicació durant 5 anys, que a més el primer any només s'aplica el 80%, que a més amb dos trams que suposa vincular-ho a la inserció sociolaboral i per tant trencar aquesta lògica de que la renda ciutadana garantida ha de ser un dret vinculat a la vida i no al treball. I a més s'imposen moltíssims o s'ha estat treballant amb un model que imposa moltíssims tràmits de tal manera que la població ha de demostrar constantment que és pobra, sent quasi una humiliació, és a dir, sent quasi un repartiment, no només és un repartiment de les molles, sinó que has de demostrar constantment que tu necessites aquestes molles. Nosaltres, davant d'això i en aquesta tramitació pressupostària, què proposem? Bé, nosaltres proposem, entenem que per finançar una mesura com la renda ciutadana garantida del govern ha d'augmentar la recaptació, per tant proposem molts diversos mecanismes de fiscalitat progressiva perquè aquest 4% de la població té l'obligació de pagar més, perquè és una qüestió que s'imposa, és una qüestió de situació extrema de les condicions materials d'existència de les classes populars en aquest país. Plantegem un model de recuperació dels serveis públics perquè entenem que només recuperant els serveis públics i tinguent-los de qualitat podem caminar cap a la igualtat de drets. I en tercer lloc, proposem que en el marc de la renda ciutadana garantida hi hagi un fons interdepartamental per finançar la renda ciutadana garantida, un fons que traurà els diners dels alts càrrecs i dels sous estratosfèrics que tenen en aquest país, que traurà els diners de totes aquelles partides supèrflues que entenem que en una situació de crisi econòmica no han de tenir lloc als pressupostos de la Generalitat i que per tant permetrà implementar la renda ciutadana garantida, si bé no al 100% el primer any, sí en un alt tant percent, i que reduirà moltíssim la transitorietat i els anys d'aplicació. Moltes gràcies. Gràcies, Mireia.